Es tracta de joves exclosos del sistema educatiu i invisibles per les empreses que reben formació laboral sense cost per part del Centre de Noves Oportunitats. Els joves comencen amb una fase d'orientació d'uns 4 mesos de durada que els serveix per passar del no serveixo per a res a definir què volen fer amb el seu futur. El programa, del que s'han beneficiat 130 joves arreu d'aquest curs, els ofereix dues sortides, una formació pràctica que els permet obtenir un certificat professional amb un alt nivell d'inserció laboral o, d'altra banda, el retorn al sistema educatiu, opcions que es trien en funció del perfil del jove. És un altre perfil. El primer any eren joves que estaven al carrer, i anàvem a buscar-los al carrer, que eren més grans, i ara ja la segona edició, a partir del 2018, són més joves, que és bo perquè no tenen aquest espai d'inactivitat, surten de l'institut i ja venen a nosaltres, ja funciona el boca a oïda, entre ells se coneixen i saben que això dona resultats, i com que són més jovenets, nosaltres també apostem més pel retorn al sistema educatiu. Amb 16 anys o 17 anys creiem que t'has de formar. Tot plegat es du a terme amb un model competencial en què també es treballa l'autoestima i la confiança dels joves, que poden triar entre diferents empreses i professions en funció de les seves aspiracions. Es mucho mejor de lo que me esperaba, la verdad. Yo al principio venía con miedo, venía sin mucha expectativa de lo que podía hacer, pero he mejorado tanto laboralmente como persona aquí. Estuve un año sin hacer nada porque hacía administración y no me gustaba. Lo dejé y tal, y al ver esto, pues me apunté. Me gustó bastante, me ayudaron a sacarme la ESO, me ayudaron a encontrar trabajo. Conseguir un poco pues lo que son estudios, porque si no, si vas solo con la ESO, últimamente te la piden para todo, por lo cual te quedas pelado y hay que seguir avanzando. La formació que ofereix el Centre de Noves Oportunitats evoluciona en funció de les necessitats del mercat laboral. El pròxim objectiu és oferir una formació dual de muntador de plaques fotovoltaiques, en què la mateixa empresa que faci la formació ofereix un contracte d'un any per al jove en qüestió.